És fàcil triar qui donar la que agrada, ja per qui tan malparit que ha estat molt disputada. Els del clero estan que trinen amb el casament homosexual, i per la burla del mantell del cartell de Carnaval, i per animars ara fan farra, amb allò del funeral. El PP quan van de manis se'ls posa dura la tranca, quan criden que mai ens tornin els papers de Salamanca. I al camp tot és corrupció, el Freixa, terres cavades, casco bull, i fins i tot els Reus n'hi ha que tenen les mans cagades. La cagada de l'any passat va ser pels veïns racistes. La d'enguany, qui la mereix, és el bufó dels franquistes. Boadella, què t'ha passat? Herets qui abans odiaves. Et van fotre un cop al cap o t'has venut per un plat de faves? Fes-te fotre, Boadella, si és que el nostre premi et cou. Tu que vols corrides de toros, colga't de merda del bou. Nosaltres som l'Ubau de Reus, si ens en fots us fem molèstia. Que per fi ja ha arribat l'hora que la festa sigui bèstia. Visca el bou, visca Reus! No pots estar en tot aquest, no provar.